Aquest és el nou canal Higini Televisió. Aquestes són les notícies. Avui és 5 de novembre i és la nostra primera emissió. Benvinguts. Soc en Pere. Segurament em coneixeran de la meva etapa com a guardià de les claus del cel, patró del municipi o com a primer sant pare del cristianisme. Ara em cuidaré de mantenir-los informats del que ha passat, està passant i passarà fent un desplegament de mitjans sense precedents en aquest canal que comença avui. Us preguntareu, calia aquest canal? No té prou feina l'Higini? Nosaltres també ens ho preguntem. Acabem amb un apunt. Avui fa 30 anys naixia a Sant Pere de Vilamajor l'impresentable director d'aquest nou canal. Felicitats, Higini. De moment, això és tot per avui. Moltes gràcies. Ens podeu trobar les 24 hores a higiniherrero.cat. Us mantindrem informats.